Hola a tots i a totes. Faig este vídeo, abans n'havia fet un altre, però havia vist que havia comès un error i el torno a gravar perquè havia dit una cosa malament. Res, torno a explicar bàsicament el que estava comentant. Volia fer este vídeo simplement per a exposar una problemàtica que he tingut veient este llibre en la meva biblioteca que es diu Sociolingüística per a joves. Este llibre té els mateixos anys que jo, farà ara 35 anys, i tot el que estava veient no havia canviat massa en tot este temps. Com ja sabeu, soc farmacèutic, he estudiat farmàcia, soc professor, m'agrada molt la pedagogia i m'encanta la lingüística. És un hobby meu, és una afició, tinc com a desconnexió de la resta i este vídeo és la conjunció de tot. El gran problema que hi ha és la diglòsia en l'àmbit farmacèutic i àmbit sanitari i el procés de substitució lingüística en el qual que existisca substitució lingüística en el tema de la salut és una qüestió greu. Per què és una qüestió greu? Perquè és una qüestió d'una cosa íntima, una cosa informal, i dol veure que no s'avança en l'ús del valencià en el tema farmacèutic o tema sanitari més formal com a tal. Este problema ve per diverses causes. Ve per una causa político-administrativa, de governança, pels governants, que és de manera estatal, pel fet de que les capses dels medicaments, els envasos, venen només en una llengua, venen només en castellà. I això és un problema perquè la gent no coneix la terminologia, els termes dels medicaments o termes relacionats amb ells en la seva llengua materna, siga valencià o siga les altres llengües de l'Estat. I certament podríem posar en les capses, els envasos dels medicaments, les 4 llengües com fan en les 3 oficials de Bèlgica. En Bèlgica venen tant la denominació comuna internacional del medicament com el prospecte, com la descripció del medicament, venen en les 3 llengües oficials. O sigui que no hi ha cap problema en posar-ho en les 4 cooficials que hi ha a Espanya. Per contra, també és un tema d'un problema que ve autonòmic. És la llengua cooficial de la nostra terra, digués Comunitat Valenciana, País Valencià, Antic Regne Valencià, Comunitat de València, la Terreta, com veies dir-li. És un problema de la Conselleria de Sanitat i de la Generalitat Valenciana. Del temps que porto treballant en una oficina de farmàcia, tots els fulls de tractament venen en castellà. No he vist cap en valencià o en bilingüe, i això és greu. Per què és greu? Perquè és un full que genera el sistema automàticament, genera la bucasis que tenen en els centres de salut, que es pot automatitzar, i és greu que una persona vagi al centre de salut a explicar la seva problemàtica al metge, siga en la llengua que siga, i el paper que genera la prescripció, antigament, ara ja no hi ha paper, però de totes maneres, com el problema mai s'ha subsanat, no es generarà de manera bilingüe, que és el que hauria de ser lògic, o com a mínim que el metge també podrà triar si vol eixe full en valencià o el vol en castellà. Quin altre problema n'hi ha? Sobretot d'una manera per una causa de l'educació. Els termes, els fàrmacs, tenen una denominació en valencià feta. Està feta pel Termcat,
juntament amb el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Barcelona, van fer unes regles de conversió del DSI, de la denominació comuna internacional, que ve de l'anglès, substituir-la, adaptar-la a la llengua vernàcula, que és, en el nostre cas, el valencià. Aquestes normes poden ser consultables en internet, lèxic de fàrmacs del TERMCAT, i podeu veure com es diuen i com s'escriuen els fàrmacs en valencià. Per què és d'educació? Perquè pareix que els professionals sanitaris no coneguen estos termes, aquestes paraules. I la nostra obligació com a personal sanitari és també una part de docència, és una part de transmetre les paraules correctes que s'han de dir, com s'han de dir en la nostra llengua. Gent que estudiem la carrera universitària en valencià n'hi ha poca, sí, poca. Cada volta hi ha més gent que estudia en anglès, és lloable, però crec que cal que tot el món sàpiga com es diuen els termes sobre salut o sobre els fàrmacs en les llengües de la terra on estàs vivint o on hi ha una llengua pròpia. Quins problemes n'hi ha de no saber que els diem en castellà? Com per exemple, el diazepam, escolte diazepam, quan no tenim el so de la Z en valencià és una S sonora. Després en diazepam hi ha el problema de que en castellà la M final es diu com una N, cosa que és un empobriment perquè al valencià tenim un ventall més ampli de fonemes, d'aplecs tant consonàntics com de diferents lletres, i tenim una facilitat per a pronunciar termes químics que venen de la pròpia química orgànica i inorgànica que no el castellà. Quina altra paraula en fàrmac més sonant que diem malament? Omeprazole. Ve directament de l'anglès AZOLE. Azole. La terminologia en valencià conservem la E final de l'anglès i no hem de dir omeprazol, igual que no hem de dir metronidazol, és metronidazole. Quins altres fàrmacs n'hi ha? Per exemple, hem de mantindre el femení en tots els antibiòtics que acaben sobretot en in. En terminació in, ina, que venen de l'anglès com a tal, ine, s'han traslladat tot a femení per a fer més fàcil la determinació de l'antibiòtic i al igual que es diu amoxicil·lina, quan en anglès és amoxicillin sense E final, ciprofloxacina ha de ser ciprofloxacina i no ciprofloxacino, com fan el castellà d'Espanya, que per contra en Latinoamèrica sí que és femení, per a tindre una concordància en el gènere dels antibiòtics. Un altre cas és els antiinflamatoris no esteroideus, que en anglès acaben en en, en castellà es diuen eno, els hem de pronunciar en, com en anglès. La terminació s'escriu amb la del TERMCAT, que és un català oriental, s'escriu amb accent obert més n. En el català occidental podem escriure seguint la regla de la n tònica amb accent tancat sense cap de problema. Així que hauríem de dir ibuprofen o ibuprofen, ketoprofen, i altres casos de fàrmacs que diguem malament no conec. Sobretot és l'ús de la Z, que tenim la possibilitat de pronunciar-ho correctament amb z, com es fa en anglès,
i no fer-ho a la manera castellana. Per què et dic tot això? Bàsicament per un poquet de dignitat cap al valencià. Tots els que fem un esforç per transmetre els nostres pensaments, les nostres informacions en valencià, ho hem de fer correctament. I això també és feina del personal sanitari, com tots aquells que escrivim o parlem en valencià en les xarxes socials el més correctament possible. Això també és una faena que s'ha de fer, s'ha de dignificar la nostra llengua i no empobrir-la amb termes d'altres llengües quan podem tindre les nostres pròpies. És faena de tots, siga des de les institucions com siga des dels usuaris, els pacients nosaltres mateixos, els professionals sanitaris, de conèixer aquesta terminologia, usar-la bé i transmetre com es diuen correctament els termes, igual que transmetem que cremor o tincagre, diem que és també refluxe, transmetem les paraules tècniques, podem transmetre els fàrmacs, tot allò que hem après a la carrera, donar-li la formalitat a la salut, donar-li una dignificació a la nostra llengua i transmetre el màxim possible en valencià. Si saps parlar i eres personal sanitari, parlar valencià correctament. Sobretot per a donar els termes als pacients que no coneixen aquestes paraules i dir-lo el més correctament possible. És faena de tots i també faena de les institucions dignificar la resta de llengües que no siguin el castellà per a tindre una equitat, una real equitat de totes les llengües de l'Estat. És una cosa complicada, però entre tots podem fer, poquet a poquet, passos per a arribar a un ús digne de la nostra llengua. I res, això és tot el que volia dir. He corregit algunes coses que havia dit malament abans. Espero que vagi tot dit bé. D'això es tracta, de corregir i de usar el valencià. Si algú parla en un valencià que no és natiu, no corregir-lo, o és corregir-lo però no sentir-li fer vergonya o menysprear-lo. És ajudar a la resta de la gent a que use correctament la nostra llengua, perquè la volem viva i la volem, això, digna. Tot allò que estic repetint, dignitat, dignificar, és el més important. Doncs res, és això el que volia dir. Moltes gràcies per aguantar de donar-vos la llanda i res, ens veiem, gràcies.